Bravo! Una poesia, poesia. Un poema, un poema. Poema, un! El que passa és que els poemes... Home, un. Un poema, va. Un poema és... A veure si me'n recordo. T'has d'aixecar, va. Bueno, va, sí. És... A la taula encara. Llisco les mans Vols que faci per aquest? les notes de la teva pell. Encenc Amb suau punt distal, el foc. Aquest Del teu duet, ritme aquest. intern. Vull trobar la teva esmaragda. la fresca esmeralda. Què diró? Més enllà, Del son tic que l'amaga per fondre'm en el teu verd ull. d'esperança. Oh. Ara la fas bé. Fes-la bé, fes-la bé. Soc el pianista de cor, el pianista que interpreta. Te l'he destruït. Llisco les mans per les notes de la teva pell. Encenc amb suau punt distal el foc del teu ritme intern. Vull trobar la fresca maragda més enllà del son tip que l'amaga per fondre'm en el teu verd d'esperança. Sóc el pianista de cor. El pianista que interpreta el color. Excel·lent. Què passa, aquest sospir?